Doncs bé, bon dia, moltes gràcies a totes i a tots per assistir. Hem citat avui, bueno, us hem citat avui per a, doncs, per a anunciar que la CUP Alternativa d'Esquerres abandonarà el Pacte Nacional de Salut a Catalunya i bàsicament per explicar quines són, doncs, les raons que han estat profundament meditades per a decidir-nos a fer-ho. I bàsicament per explicar una mica què és el Pacte Nacional de Salut o com hem vist nosaltres què és el Pacte Nacional de Salut. Doncs bé, el punt de partida que el govern doncs informa és que es crea aquest espai de treball, doncs, per a treballar o per a elaborar un document de bases i recollir totes les aportacions dels grups parlamentaris per a d'alguna manera ratificar el model propi de sistema de salut, és a dir, el que ells diuen el model català i un model que ells han definit com un model d'èxit. Doncs l'acord per la salut, com he dit, i en paraules del conseller Boi Ruiz, és un acord per desplegar un model propi en les bases del que ja tenim en aquests moments. És a dir, els consensos mínims que s'estableixen entre els partits i entre els agents que hi participen, ja que no només participen partits, participa la patronal, participen les mútues sanitàries, etcètera, i treballadors del Departament de Salut, doncs els consensos sobre els quals doncs, es recolza aquest model són bàsicament tres principis. És doncs, la cohabitació pública i privada, és la cooperació amb el món local i és la descentralització institucional. Entenem que en els tres pilars aquests, no? Des de la nostra manera d'entendre la sanitat, un dels pilars xoca frontalment amb el nostre model sanitari i amb això vull dir que no és que la CUP Alternativa d'Esquerres no tingui un model, sinó que té un model i a més el té molt clar, perquè el nostre model de sanitat és un model de sanitat pública, de gestió pública, gratuïta, universal, sense exclusions, i això significa o entenem que el model per a portar a terme això és un model 100% públic, amb finançament públic, amb control públic, i no doncs, el model que ara existeix, que nosaltres entenem que és el generador de tots els problemes que s'han anat donant en aquests últims temps al voltant del sistema sanitari. Per tant, no? Setmana darrere setmana, i ara ja va sent setmana darrere de setmana, estem acostumats a veure doncs, fenòmens que sí que estan definint el model sanitari català, que són les portes giratòries, que és la sociovergència sanitària, que és l'apologia per part dels que estan gestionant el sistema de fa més de 30 anys doncs, d'un excessiu control públic i polític, privatitzacions encobertes, la traïdoria que va suposar imposar l'euro per recepta a les catalanes, que suposava que paguéssim el doble per el servei sanitari, una endogàmia sanitària de 4 o 5 famílies que estan vivint, que fa 30 anys que viuen de la sanitat, doncs nosaltres entenem que això són els tres definitoris del sistema sanitari català i no l'excel·lència com ells volen fer creure. Per tant, quan nosaltres constatem que en aquest marc de treball, doncs, bàsicament, o el consens majoritari és que la cohabitació pública i privada hi ha de ser, és un tret definitori, un tret que s'avala i a més que volen que sigui doncs, la diferenciació d'aquest model respecte d'altres, també nosaltres constatem doncs, que hem de fer un esforç per a ser coherents amb el model que nosaltres proposem, per a ser coherents amb les peticions de totes les treballadores i treballadors de la sanitat que estan treballant cada cop de manera més precària degut a aquesta gestió, i entenem no? doncs que és aquest model, com he dit, o en aquest cas, aquest pilar bàsicament, el que genera doncs, el confusionisme entre els interessos públics i privats, per tant la lògica aquesta en la qual la pública paga i la privada mana, la pública paga i la privada presta serveis, la pública paga i la privada guanya, genera beneficis, fa negocis en la sanitat, retalla les treballadores públiques i treballadors, òbviament, i d'alguna manera doncs, precaritza encara més l'accés a la salut. Per tant, com he dit, a petició de la Coordinadora Laboral de Treballadores de la Sanitat i de diferents col·lectius de treballadores i treballadors que avui ens acompanyen, i moltes gràcies per acompanyar-nos, com són Samarretes Negres de la Vall d'Hebron, treballadors d'atenció primària del Camp de Tarragona, Can Ruti, Costa Ponent, Sant Pau, Viladecans, doncs nosaltres entenem que no s'ha de fer negoci amb la sanitat, és a dir, que el nostre model és un model públic, 100% públic, i per tant no hi ha marge per a la mercantilització de la salut,
i també que no s'ha de fer política amb la sanitat. I així constatem que no és una casualitat que es genere, que es comenci a parlar del pacte de salut, quan en paral·lel, cada dilluns, no, estem veient passar per la Comissió d'Investigació de la Sanitat tots els negocis, totes les corrupteles i totes les característiques que abans s'han anomenat, sociovergència sanitària, corrupció en la sanitat, paga la pública i la privada trau beneficis, endogàmia sanitària, doncs al mateix temps que s'està treballant. Per tant, nosaltres no avalarem cap operació de maquillatge que entenem que és el Pacte Nacional de Salut i llavors, com he comentat abans, no avalarem aquesta lògica que és privatitzar, retallar, perdó, per privatitzar i privatitzar per a enriquir-se. I sense més la meva exposició, perquè vull donar la paraula a les companyes que viuen en primera persona quins són els tres característics d'aquest model que ells denominen com a model d'excel·lència, i per tant, doncs, passo la paraula a la Eliana Gómez, a la senyora Eliana Gómez, que és membre del comitè d'empresa de l'Hospital de Viladecans, doncs a la senyora Maria José Lecha, que és del comitè d'empresa de Sant Pau, de l'Hospital de Sant Pau, i a la Gemma Ortega, que és treballadora de la sanitat, membre de la CUP de Tarragona i presidenta de la Junta de Personal de l'ICS. I res més, moltes gràcies. Buenos días. Yo me llamo Eliana López. Me ha llamado Gómez. Bueno, yo vengo de Viladecans, de la Junta de Personal de Viladecans. Y Viladecans tiene mucho que ver con todo lo que ella está diciendo, ¿no? Viladecans está sufriendo una situación muy particular, que es que se está traspasando una parte de la actividad de un hospital totalmente público, que sale más barato hacerlo ahí, a un hospital privado, de gestión privada y privado, que es el de San Boi, ¿no? El tema de la sociovergencia tiene mucho que ver, ¿no? O sea, el problema viene arrastrado desde el 2006, cuando en el tripartito se decidió construir dos macrohospitales en el área de Belviche y Viladecans, en lugar de ampliar lo que ya estaba prometido hacía muchos años en Viladecans. ¿Por qué? Porque tenemos teníamos un déficit de camas hospitalarias en la zona, el más importante de Cataluña, porque Viladecans es muy pequeñito. Sin embargo, es muy productivo, es un caramelo. Viladecans es un caramelo. Nosotros conseguimos atender una población de 180.000 habitantes, casi 200.000 habitantes, con un presupuesto muy escaso. Ahora mismo, si divides el presupuesto del 2012, que fueron en torno a 37 millones, por unos 140.000 habitantes adultos, porque pediatría y obstetricia no la hacemos, no llega a 250 euros por habitante. Es brutal, brutal. Son unos números bajísimos. Es un precio baratísimo, ¿no? Que va en detrimento de la ciudadanía, evidentemente. Entonces, como ya no tenían lo suficiente, ahora dicen, vamos a pasar actividad a la privada. Entonces, es curioso, nos rebajan de hospital de referencia. Sabéis que toda la vida se ha hablado de hospital de nivel 1, 2 y 3. Ahora no, ahora se habla de hospital ligero, básico, de referencia y de alta tecnología, ¿no? Pero bueno, la equivalencia, no nos pasan de hospital nivel 2 a hospital nivel 1. ¿Y qué hacen? Nos quitan un 25% o más de la complejidad y se la repasan a San Boi. Y un dato curioso, que pienso que eso hay que repetirlo exhaustivamente, ¿no? Un alta en Viladecans, el Servei paga por alta en Viladecans, 1.754 euros por alta. Y en San Boi paga 1.932 euros, son cerca de 180 euros más barato sale el paciente en Viladecans que en San Boi. Y la complejidad es la misma, porque San Boi no tiene nada más que Viladecans. Tiene una unidad de semicríticos que nosotros la tenemos dentro del servicio de urgencias. O sea, eso es traspaso directo y descarado.
Y nosotros estamos luchando y estamos luchando conjuntamente con la ciudadanía de la zona, que nos está apoyando bastante, y el movimiento va en creciendo y esperamos conseguir tener algún resultado y preservar cartera de servicios para Viladecans, que es un hospital que ha demostrado siempre ser un hospital de buena calidad y de coste muy barato. Gracias. Hola, bon dia. Soc membre del comitè d'empresa de l'Hospital de Sant Pau, em dic Maria José Lecha. L'Hospital de Sant Pau és un clar exemple de la perversitat del sistema català de salut. Un sistema que durant molts anys ha estat venut com el paradigma de la gestió i l'eficàcia i que ha resultat ser en realitat un niu de corrupció, corrupteles i favors prestats a interessos privats. Va començar la seva història com a hospital de la ciutat de Barcelona, plegant en una sola organització diversos centres de la pròpia ciutat. I la seva carta fundacional, que ve del 1401, és molt clara. Atendre a la gent malalta i, per una altra banda, la beneficència. Rebia donacions, herències i propietats dels atesos benestants i així podia atendre tot aquell que ho necessités. Des de l'any 91 es separen dues fundacions, una, l'hospital pròpiament dit, i l'altra, que gestionava tot el patrimoni. La raó, un deute de 100 milions de pessetes amb la Seguretat Social i, per tant, la possibilitat de ser embargat per l'Estat. I la conseqüència, que el patrimoni acumulat en quasi 600 anys d'història, que a dia d'avui són uns 1.200 immobles d'arreu de l'Estat, el converteixen en una gran immobiliària i el desvinculen de l'hospital com a centre sanitari al servei de la ciutat. A partir també de l'any 91, l'Hospital de Sant Pau, convertit en fundació i amb 2.800 treballadors, depèn tan sols dels contractes anuals amb el Servei Català de la Salut com a finançament. Contractes molt per sota de l'assistència sanitària que dona la població. Per tant, va acumulant un dèficit crònic des de fa més de 20 anys. Quina ha estat la seva realitat? Des de l'any 91, per continuar amb la mateixa data, els directius han estat càrrecs nomenats per l'administració pública que han demostrat no tenir autonomia ni capacitat de planificació. Hi posem uns exemples. Un expedient de regulació amb 160 acomiadats de l'any 97, del que encara s'estan pagant les indemnitzacions. Un nou ERO a l'any 2012 que va ser retirat per inviable, no es va poder aplicar. Contractes amb frau de llei denunciats i que han suposat la reconversió en personal fixe de 300 companys. Una mitjana de 18.000 contractacions anuals, en precari, evidentment, que mostren el gran nombre de treballadors i treballadores eventuals en la plantilla. Evidentment, gent jove que pateix una gran inseguretat en la contractació. Finançament i contractació de serveis deficitari. L'hospital rep 150 milions d'euros anuals menys que hospitals de la mateixa categoria i similars prestacions, com per exemple l'Hospital Clínic. Nul control del protectorat de fundacions, tan anomenat darrerament, els últims dies, que depèn de la Generalitat i que permet i venera el dèficit acumulat en l'hospital. Podríem estendre'ns parlant de la Fundació de Patrimoni, però estem aquí per evidenciar les mancances pel que fa a la sanitat i les escandaloses retallades en l'assistència sanitària i els drets laborals de les seves treballadores. Fa més de dos anys que l'administració pública amb la Conselleria de Salut al davant pretén desmantellar un centre amb vocació de servei públic als ciutadans, aprovant i aplicant-nos tot un seguit de retallades. Retallades aplicades per part de molts dels que pretenen ara, mitjançant el Pacte Nacional de Salut, legitimar tot el que s'ha fet i presentar-ho a més com un model d'excel·lència, quan no és més que el pas previ per justificar la privatització d'un servei públic bàsic que hauria de garantir el dret a la salut de tota la població. A Sant Pau veiem cada dia sales tancades, amb els llits buits, així com quiròfans inutilitzats, companyes que no han tornat a ser contractades, altres despedides, reduint mica en mica les professionals i sobrecarregant de feina a les que encara quedem. Mentrestant, creixen les llistes d'espera. No volem entendre la salut com un negoci i considerar les treballadores de la sanitat com a elements productius de baix cost, destinats a atendre els usuaris com a mercaderies. A l'Hospital de Sant Pau lluitem per mantenir una sanitat pública, gratuïta, universal i de qualitat, i això no està en venda.
És per això que no negociem ni retallades ni pèrdues de drets, ni per les treballadores ni pels usuaris d'aquest país. Bueno, bones. Jo sóc Gemma Ortega, vinc del Priorat. Parlaré en nom del que seria el grup de salut que hem establert a Terres de l'Ebre i a Tarragona, que no només som treballadors, sinó que hem aconseguit unir els ciutadans per primera vegada en molts anys. Tot i que sóc treballadora sanitària, la reivindicació que fem és a nivell plataforma ciutadana amb la qual els treballadors ens hi hem incorporat. A les Terres de l'Ebre i a Tarragona, al final del Principat, tenim quatre problemes, o els hem juntat amb tres temes, amb quatre temes molt importants. El primer, el gran desmantellament que estem fent amb els hospitals de referència, que eren totalment públics, l'Hospital Joan 23 a Tarragona i l'Hospital Verge de la Cinta. Aquests dos hospitals, en aquests dos anys, han perdut un promig de un 28% dels llits, cosa que és molt important tenint en compte que ja no cobrien les expectatives sanitàries de la població. Aquests llits, per altra banda, amb un tema que parlaré més endavant, s'han traspassat molts a empreses privades. Suposo que sou coneixedors de que les grans mafiades i les grans corrupteles han començat sempre a Tarragona. Com que estem lluny de tot arreu i de fàcil descontrol, allí és on ha sortit lo Prat, allí és on ha treballat lo Manté, allí és on l'havia fet les seves primeres experiències, i no cal ni parlar d'un tal Atzerà de la Fundació Tecla, que és tan corrupte com ells, però com que està molt políticament ben situat a Unió li és complicat, doncs aquestes persones han aconseguit que aquest pressupost d'aquests llits que s'han tancat s'hagin passat i traspassat als hospitals que ells gestionen. Bueno, per una altra banda, a part del desmantellament amb llits, ens trobem que ens han tret la majoria de les especialitats, amb l'excusa de que l'especialització és una cosa que requereix molts casos, que en cert punt estaríem d'acord, doncs s'han traspassat a Barcelona. Per tant, si aquí el problema que teniu, per exemple, a Viladecans Grau, de desmuntar un hospital de nivell 2 per ficar-lo a nivell 1, és el que ens està passant amb els dos hospitals de nivell 2 i, a més, universitaris que teníem. Una altra de les coses que ens està preocupant és que l'atenció primària de salut, que era el punt de referència de proximitat i amb el que el model sanitari de la CUP crec que estem d'acord que és el que s'ha de fomentar, doncs l'han desmantellat. Han desmantellat tota l'atenció d'urgències. Aquesta atenció d'urgències l'han centralitzat a hospitals que, com us he dit abans, són els privats, que serien els de Sagesa i els de la Santa Tecla. A més de desmuntar el servei d'urgències, han centralitzat totes les trucades al 061. Només hi ha dos punts al que seria Tarragona i Terres de l'Ebre que s'ha mantingut l'atenció continuada, que són Priorat, amb 23 pobles molt dispersos, amb els quals la població s'ha bellugat de forma molt activa i ho ha aturat. I a l'altre, a la part del canal Asènia, que són punts també molt allunyats, que aquests també s'ha continuat. Però tot i que han continuat amb l'atenció continuada, mos fan trucar al 061, de tal manera que una persona del canal està parlant amb un de Lleida, per exemple. Llavors han tallat la comunicació de la població amb els equips sanitaris, la qual cosa ja es veu que és amb afany d'acabar-ho tancant o acabar-ho traspassant. El tercer punt és el que us he comentat, la promoció i desviament del pressupost sanitari del públic al que no és públic, i en aquest cas us he fet referència de l'hospital. El cas més gros ha sigut ara fa una setmana, que se'ns ha comunicat que 15 llits del sociosanitari on abocava el Joan 23 s'han traspassat, el pressupost aprovat s'ha traspassat a la Santa Tecla. Realment mos passen coses bastant, bastant greus allí. I per últim, el punt és el traspàs de tots aquells lots que són beneficiosos o que són susceptibles de facturar, que també ha passat en bastants punts de Barcelona, els han privatitzat o els han passat a una empresa pública d'entrada per a privatitzar-los. Tenim el cas de l'IDI, de radiologia, que era l'única cosa facturable que es podia a Tarragona, perquè Tarragona més aviat és un lloc que no es pot facturar tret d'aquest servei. Ens han privatitzat la radiologia, ens han privatitzat el servei d'extraccions i de laboratori, ens han privatitzat el servei d'informàtica, ens han privatitzat el servei d'atenció a l'atenció continuada.
bueno, una mica el que està passant tot, però amb la diferència que Terres de l'Ebre i Tarragona són poca població, han quedat molt, molt allunyats i ens han quedat uns serveis que tal com estan ara estan inferiors amb el que seria la cartera de serveis que anomenen ells, que a mi no m'agrada el nom, inferiors abans de la llei del 86 del desplegament de la sanitat espanyola. Bueno, ja estic. Merci. Bé, doncs res més. Moltes gràcies, com he dit abans, a totes per venir. Per a nosaltres és molt important doncs, haver pres aquest pas doncs, acompanyat i a petició de totes vosaltres i que esteu vivint en, les vostre, no? En la vostra persona tot aquest model que anomenen d'excel·lència i res, i simplement doncs, animar-vos a seguir treballant doncs, per presentar una lluita molt ferma contra aquest model privatitzador que volen construir i, com deien unes enganxines d'una organització fa poc, doncs, retallar la sanitat mata. Moltes gràcies.